Som un blog sobre la cultura popular de Mataró i portem ja més de 5 anys difonent entrevistes, fotos i entrevistes. Seguiu-nos per rebre més Avui continguts. és dimecres de cendra. Soc el notari. Ara us llegiré el testament que ha deixat el nostre paiofa del nostre blog. Esperem que us agradi. Mataronins i mataronines, en Paiofa 12 és mort. El nostre estimat Paiofa ha mort avui dimecres de cendra a la matinada, després d'una gran farra. Aquest, a causa d'un estat desagradable, va ser traslladat a l'Hospital de Mataró. Després de ser ingressat, es va procedir a cridar els seus notaris i dictar testament, i de llegir: Mataronins i mataronines, ja m'estic marxant, i per això dicto aquest testament. Després de dies de disbauxa, cal dir adeu. Primer de tot, voldria deixar un toc més de cultura per la nostra pàtria de Catalunya, per fer-la créixer més. I segon i últim de tot, vull deixar màxim esperit de cultura pels més joves de la ciutat i perquè la mantinguem viva. I ara, mataronins i mataronines, em marxo amb el cap ben alt i cap a l'altre barri. I per això vull dir: visca Mataró, visca Catalunya, visca les tradicions de Mataró, i per aquest any, per aquests 5 anys fent aquest blog. Aquestes visques van ser les últimes paraules d'en Paiofa 12. A les 8 en punt es procedirà a la crema de les seves despulles i a una missa perquè marxi com Déu mana. Però abans d'això es procedirà a la cercavila fúnebre, que s'iniciarà a 7:15. Després de tot això, a les 8:30 es publicarà la vella quaresma d'enguany. I ara sí, visca Paiofa 13! La casa mortuària serà l'Ajuntament del blog. Les visites seran a partir del dimecres 26 de febrer, o sigui avui, a partir de les 5. Es prega dol rigorós, es permet plorar tant com es vulgui, però els mocadors s'han de portar de casa. D'aquesta estrofa són deixalles d'en Paiofa. Per fi, arriba la gran vella quaresma. Mataronins i matronines, Paiofa cremarà etern. Amb les pines dorsals salvarà un bon sidral. Pengeu-me a la plaça i quan passin mesos aneu matallant una cama rere l'altra. Fins l'abril. Soc la Carme, en soc una geganta molt misteriosa. A la mà porto una bota de vi. I del meu marit pertany a la colla 5 seines. Ara ja són temps de tristors. La meva hora ja ha arribat. Deseu les disfresses, que Paiofa, que ja ha palmat. És hora de menjar bacallà. Visca Paiofa 2!